recolzaran la banda situant-se al seu lloc en aquest moment les dones i els homes de la coral Inesina de Benigànim, del cor d'Atzeneta d'Albaida, del cor El Cali de Bocairent, i del cor d'Ontinyent. Vull demanar la presència davant tots vosaltres del president de la vostra banda, de la banda, aquesta entranyable banda de Bocairent, que és el nostre amic Pep Molina. Peris, per què s'anaven a tonteries? Peris, per favor. Después de todo el día que han pasado, que no sé si me hicieran las palabras. A mi m'agradaria donar-les gràcies a tota la gent que ens ha ajudat a muntar aquesta diada. Quan van agarrar el compromís de muntar la diada, eren conscients que tindríem molta feina i que en realitat ens costaria molt de treballar, però creien que la podrien portar avant i en realitat l'han pogut portar avant. M'agradaria donar les gràcies, en primer lloc, a la comissió que ha muntat i ha organitzat tot este tinglao. Esta comissió ha estat format per gent que són músics, altra gent que no són músics però que tenen moltes ganes de treballar i fer coses per al poble. Ens han ajudat moltíssim i des d'ací dono les gràcies a tota la gent que ha col·laborat en esta comissió. Agraeix també l'apoyo que ens ha prestat l'Ajuntament, sobretot la regidora de Cultura i el regidor de Turisme, que s'han preocupat de que tot això es queda molt bé, gràcies a aquestes persones. A totes les bandes de la Vall d'Albaida, que sense elles no hauria sigut possible fer esta vesprada musical, moltes gràcies a totes les bandes que han col·laborat. En especial els músics que han format la banda esta, que ha sigut una banda amb molt de sacrifici perquè els ensaios han sigut poquets, llargs i pesats, però gràcies a tot han tret el fruit que han tret esta vesprada. Gràcies a tots vosaltres. Anime a tots els pobles de la Vall d'Albaida que es passen avant, que és un dia molt bonic per a tots. Gràcies. Que Juan José entrara per a recibir un obsequi perquè tingui un record del dia d'avui. En nom de tota la comissió anem a donar-te aquest xicot de detalls perquè te recordes de nosaltres. Bueno, és una foto del dia de la presentació de la diada en les Covetes dels Moros, on ell va fer la música de la fanfàrria.
Bueno, moltes gràcies a tots i anem a continuar en el concert. Davant tots vosaltres i com a colofó en el recolzament dels cors i la direcció de Josep Rafael, Vientos del Pueblo, Josep Rafael Pascual i Vilaplana.